classe de llamps. Avui us recomanaré el meu llibre que es diu La invasió dels desagradables dels Poinpoints, del Jerónimo Stinton i l'editorial Destino. Jo recomano aquest llibre perquè és molt divertit, perquè és com que estàs en una nau i es diu, el seu grup del Jerónimo Stinton es diu els Comrades i és super divertit perquè els Poinpoints tenen un poder molt estrany. Hola, bona tarda, jo em dic Ada. Avui us presentaré la meva lectura que es diu 365 acudits infantils. L'editorial és Alinara Edicions. Recomano aquesta lectura perquè pots aprendre molts acudits i és molt és ràpida i fàcil de llegir i divertida. Bona tarda, em dic Noa i us vull recomanar la lectura Quan no ets la reina de la festa, de la col·lecció Diari d'una penjada. És de l'autora Rachel René Russell i de l'editorial Estrella Polar. El personatge principal és la Nikki. Jo us recomano aquest llibre perquè et fa sentir dins del conte i és un diari d'una penjada i li passen moltes històries. Hola, bona tarda, em dic Noelia i avui us recomanaré la lectura Salvem el Nautilus. El Nautilus, i els personatges principals són el Agus i els monstres. L'editorial és Combel. L'autor és el Jaume Copons i el recomano perquè és molt divertit i emocionant. El recomano perquè si et costa llegir o és difícil de llegir, és fàcil d'entendre. El recomano perquè està basat en una història d'un jove que té uns monstres a la seva habitació i que l'ajuden a salvar al senyor, a un malvat que vol destruir un restaurant. Jo el recomano molt perquè és molt... Penso que us pot agradar, és molt emocionant. Us pot agradar. Bona tarda, em dic Lili. I avui us presentaré el diari del grec Quina Calla. L'autor és Jeff Kinney. L'editorial Estrella Polar. Els personatges principals són el grec Manny, Rodrick, Rowley, Susan, Frank. Recomano aquesta lectura perquè és molt divertida i té moltes aventures i crec que us agradarà, però ja una part que no us recomano perquè és molt gruixut i té molta lletra. Hola, em dic Leandro, soc de la classe de Llams. Jo us vull recomanar aquesta lectura perquè és molt entretinguda i és de l'autor Jaume Copons i és de l'editorial Convel, i els personatges principals són el senyor Flat i el Agus. I jo recomano aquesta lectura perquè es tracta d'uns personatges que van de viatge a una illa deserta i en aquesta illa deserta hi ha una llegenda i la busquen. I és divertida perquè van d'aventura en aventura. Hola, bona tarda, em dic Enzo i avui vinc a recomanar la lectura de Mil i una nits i jo m'he llegit Aladdin i la llentilla meravellosa. L'autor és anònim, l'editorial és Barcanova, els personatges principals són Aladdin, el pare d'Aladdin, la mare i un mag. Jo us recomano aquesta lectura perquè crec que us pot agradar les històries de tresors, llegendes i mags. Trobo que són emocionants
d'intriga i de suspens. Les Mil i una nits també té contes coneguts com El pescador i el geni, El viatge de Sinbad i el marí, i Alibaba i els 40 lladres. Hola, em diu Marcos. Jo us vull recomanar Jerónimo Stilton, El regne de la fantasia, de l'editorial Destino, de l'autor Elisabet Adami, i els personatges principals són Jerónimo Stilton, Escribachinos, i us recomano aquesta lectura perquè té 8 olors diferents i això fa que la història sigui més interessant. Jo recomano aquesta lectura perquè hi ha dos pedres que m'agraden molt, que és el Safir, Regne dels Gnoms, i l'Amestita, Regne dels Gegants, i dos que no m'agraden gens, que són el Rubí, Regne de les Bruixes, i Quart de Certí, Regne dels Dracs. I també inclou embarbussaments i endivinalles. Hola, em dic Àlex i jo us vull recomanar la lectura del Misteri dels 7 Gols en pròpia porta. Està feta per l'autor Alberto Santiago i per l'editorial Cruïlla. Jo us vull recomanar aquesta lectura perquè el personatge principal és un nen que es diu Fernando i el seu apodo és Paquete perquè va fallar 5 penaltis seguits. I jo us vull recomanar aquesta lectura perquè us explica com un equip de futbol juga i els partits que fa i com el Paquete arriba a marcar el seu primer gol de penalti. Hola, el meu nom és Unai, de la classe de Llams. Avui us recomanaré el meu amic el Genís. El autor és Carmina del Río i l'editorial és Salvatella. I jo us vull recomanar aquest llibre perquè es tracta d'un nen que està tot el dia amb l'ordenador fins que un dia va conèixer el seu amic el Genís i va anar a jugar amb ell i ja no està pegat amb l'ordinador. Hola, em dic Leo i avui us recomano el tresor del Barba Blava. L'autor és Àngel Navarro, editora Enigmes. I jo em recomano aquest llibre perquè el Barba Blava, el protagonista, vol aconseguir un tresor i va i troba una carta i li va fins a una isla i hi ha uns guàrdies que li fan dos enigmes. Hola, bona tarda, em dic Yara i us recomano el llibre Un rat educat no es tira petarrots. L'editorial és Destino i els personatges principals és el Jerónimo Stilton, la Tea, el Martín Gala i el Benjamín. Aquest llibre es tracta d'un ratolí que és un mal educat i a festes importants i a llocs importants sempre que va es té que tirar un pet o un rot i sempre és molt mal educat a qualsevol lloc i post. I a les dones no li agrada apropar-se a ell. Gràcies, Pérez. Hola, em dic Alina. Jo us vull recomanar la lectura Mary Pooh. Si jo soc com tu, els personatges els principals són el Mer i el Bub perquè m'agraden molt els animals i les aventures. Molt bé! Felicitacions, Llams! Un fort aplaudiment!
Que heu fet superbé! Aviam, després d'haver escoltat les recomanacions dels vostres companys, val? Quin llibre escolliríeu? Jo escolliria el de la Noa. Perquè... Ensenyeu els llibres, si us plau. Perquè m'ha semblat molt divertit i el vull llegir. El del diari d'una penjada? Sí. Jo vull escollir el de l'Enzo perquè em sembla molt interessant, ja que m'encantaria llegir llibres així tan interessants i famosos. El de les mil i una nits? Jo escolliria el de l'Ada també, el de 365 acudits infantils, perquè quan estàs avorrit o estàs trist, te el llegeixes i te pot fer gràcia. A mi també m'agrada el de l'Ada, perquè a mi m'agraden molt els acudits i així aprenc més. Jo escolliria el de l'Enzo perquè em crida l'atenció i com que els llibres que m'acriden l'atenció m'agraden. Jo escolliria el de l'Àlex perquè m'agradaria saber quin és el misteri i m'agrada el futbol. Jo escolliria la de l'Ada perquè trobo que, sí, que som els acudits i quan estàs avorrit o alguna cosa així, doncs et pots divertir en aquell moment. Doncs et pots. Per què són 365? Per cada dia de l'any. Molt bé. Cada dia, perquè és un dia. Jo escolliria el de l'Enzo perquè així cada nit me les puc passar volant, perquè clar, una nit per una història ja val. Molt bé. Jo escolliria el de Leo perquè m'agrada els llibres que tenen d'investigar coses per trobar el tesor. Que han d'investigar. Que han de trobar el tesor i m'agrada molt com l'ha presentat. Jo elegiria el de l'Àlex perquè em sembla interessant el tema de futbol i no entenc com ha fallat sempre. Jo escolliria el de la Noelia de Salvem, el Nautilus, perquè em dona intriga saber què hauran fet perquè el malvat no trenqui el restaurant. Alina, tu et llegiries algun d'aquests llibres? Quin? El llibre de la Noelia, el diari d'una penjada. Aquest et llegiries? Ah, el de la Noelia, perdó. Salvem el Nautilus, aquest. Sí. Per què t'ha agradat el que ha explicat la Noelia? Sí, del restaurant. Molt bé. Pots trobar tresors i no...